No deixem el món oriental perquè ara parlem de japonesos. Sí senyors, en concret d'un grup d'estudiants d'un institut de tecnologia d'una universitat japonesa que han ideat un joc certament molt especial. Tothom sap del friquisme dels japos, però amb aquest nou joc virtual han raspat, jo crec, la perfecció. La perfecció friki, òbviament. Es tracta d'un videojoc on l'objectiu és anar superant pantalles, com a tots, però amb una arma molt peculiar. El jugador, l'usuari, ha d'anar matant vampirs, monstros zombis, utilitzant el seu alè. Quin alè? Concretament, el mal alè. Es tracta de menjar all o qualsevol cosa que tinguem al fons de la brossa per, segons la sensibilitat del monstre, fotre un pitjor alè una mica millor. Ara ja no tenen excusa els friquis espanyols o mundials. No tiren a la brossa allò que tenien al fons de la nevera perquè ja ho saben com ho poden utilitzar.